I és la manera que el major Trapero ha dotat de contingut precís la proporcionalitat i l'oportunitat que han de regir les actuacions policials d'estos dies. És la manera per no deixar-ho en mans de l'ambigüitat de les pròpies paraules. Ordres precises per a tots els Mossos per impedir que es generin escenaris que agreugin la situació existent. La contenció i la mediació seran les armes policials, segons l'escrit de prefectura. Són ordres que alhora han de servir per mantenir la convivència i també per complir les mesures imposades pel Tribunal Superior de Justícia per impedir el referèndum. És una prova de foc per al cos i per a cada situació es farà una reacció específica tenint en compte si als col·legis hi ha molta gent o si hi ha col·lectius vulnerables com persones grans o menors. En definitiva, si actuar i forçar l'entrada provocaria un mal pitjor. En cas que entrin als centres, l'objectiu és veure si s'està treballant en pro del referèndum i, si és el cas, identificar-ne els responsables, requisar el material i informar-los que el centre ha de quedar buit abans de les 6 del matí del dia 1. Arribat al dia 1, la situació canvia, però la proporcionalitat i l'oportunitat impedeixen que canviï gaire l'actuació policial. Els Mossos aniran als centres amb la intenció d'impedir-ne l'obertura. Si s'hi troben tanta gent que no poden fer-ho, l'ordre és d'activar més recursos de seguretat ciutadana i de mediació, i també demanar la col·laboració de la policia local. Si això no és suficient, preveu que es pugui activar la Guàrdia Civil i la Policia Nacional com mana el TCJ. Aquestes regles no serveixen per a aquells que agredeixin un altre, sigui ciutadà o policia. Llavors l'actuació policial es focalitzarà cap a les persones implicades. S'ha previst un operatiu policial que actuï amb bisturí en un moment en què els Mossos estan en un punt àlgid després dels atemptats i en què l'Estat ha fet ostentació policial desplaçant fins i tot la tanqueta d'aigua a Catalunya per dispersar concentracions tumultuoses.